havia seguit el viatge que van emprendre els reis Orient. Una travessia que es basava completament en la fe. La fe que sabien cap on es dirigien un cop hi haguessin arribat. De la mateixa manera, els alumnes de l'última promoció heu arribat al final de la vostra estada al Saint Thomas. Heu viscut plegats, heu estudiat plegats, i el que és més important, heu besat plegats. Força per aquest nou viatge. Començarem en el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Rememorem per uns instants aquells moments en què hem sigut apartats de la gràcia de Déu. Jo confesso que vosaltres ja veus. I a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu, nostre Senyor. Pregueu per ell, oh Déu meu Senyor. Un d'ells nois no és pas com els altres. És un dama d'una vida. I el bastidor. Deu ser un missió com es cura aquesta tortura. Que si caça arrisca no se'l basa. Per mi, el vincle entre aquests dos fets era tan fort com l'atracció que sentia en Peter pel meu maquillatge. Mare, sisplau, no és el millor moment. Vaig enviar un internat catòlic a Massachusetts perquè creia que això m'ajudaria. Però com va veure per primer cop el seu company d'habitació, el Jason, no hi va haver res a fer. Aleshores em vaig dir, Claire, et feia il·lusió tenir nens? Doncs no. Et tindràs en postals de Nadal d'en Pare Noels, vibrants. Et convidem que cantis amb nosaltres fins a un ofertori número 279, si una ovella es desvia. Escollir un altre camí. Peter, no em facis això. Que el teu servent en pau se'n vagi. I donem-nos un signe de la bondat de Crist. Mirem la nit de Déu, mirem el que lleva el pecat del món. Feliços els convidats de la seva alma.
Mantingueu-vos en pau, glorifiqueu el Senyor i estimeu-lo per sobre de totes les coses. Maleïsit Déu.